em vez de fixos-se quando vão recuperar aquilo associado depois de passar toda a guerra e tudo, e porque um pai era sócio e todos os filhos dos sócios doncs, vão ter direito a ser sócios todos os filhos. Tanto sentiria um como os todos os que tinhas. E vai ser aquele momento que vai se engrenar a ser sócio. Abans no va poder ser? Abans no vaig poder ser perquè era molt jove. Abans de la guerra, el soci més jove que hi havia era el meu germà Josep. Ell era el més jove. Jo era molt jove, i no vaig poder ser, encara no. Perquè després es va presentar la guerra i aquí es va acabar. Quins records té vostè? Jo recordo quan se va fer la cisterna aquesta aquí, que es va fer bastant gran, que per cert hi ha un mur de costat a costat, perquè era massa gran. I una de les vegades el tardet va petar la paret, es va clavillar una mica, i van enviar a buscar tota la gent més a prop, van enviar a buscar socis i gent simpatitzants, i aquí es va presentar una gentada corrent de seguida i es mataven aquí treballant per puntalar-ho i assegurar-ho perquè de moment s'apareix, i així va ser. I aquella nit ja es va anar al cafè, normal, que per ser Rafael del Fuster, que era el que portava l'assumpte aquest, que era l'aparellador que estava aquí davant, i ells van posar aquí les bones al cons per demostrar que no hi havia cap perill. Ara aquí, que no sé. Bé, doncs aquí, com primerament només hi havia un professor i una professora pels estudis, doncs era poc pel poble i la gent no estava. I aquí a la ciutat, doncs, van pensar de posar una escola aquí. I va ser això que hi ha dalt, que està entarimat i tot això, van fer l'escola allà i van portar un mestre particular. Un mestre que es deia Manuel Tejero Abella. I feien pagar un duro un duro cada mes de pressupost. I així, doncs, tots els joves d'aquí van poder adelantar una mica més i adelanta més, que després d'aquesta escola va sortir i va servir per posar-hi una escola pública, perquè d'entrar a la pública es van posar més d'una professora i professors, tres, i va servir aquesta mateixa per posar-hi un del col·legi públic. Abans, no abans se feia amb una banda de música que feia de director l'Enrique Figueres. Aquesta banda estava entre un pilar i l'altre al mig format d'allí. Se ballava normal, com sempre. Però abans totes les mares estaven assentades pel banc, així com ara us fa tant respecte que vinguin uns de cara i tot, llavors totes les mares i totes estaven al banc assentades i tots passàvem pel davant ballant. I encara recordo aquí que va haver un temps, que havia sigut al principi, que hi havia trepants, uns taulons de paleta, i pel damunt hi havia papers de diari perquè la gent se sentessin. Vull dir que devia ser molt propens això encara. I allà al racó del ball hi havia una escala d'estes de barres, per pujar dalt, per celebrar, no sé què, per pujar dalt, perquè es pujarà aquí, pujar allà, aquell racó allà. I la gent ballava allà. Recordo que feien pagar dos rals de ballar mig. I la sessió de ball, dos rals. I quan feien a la nit, serà-ho sense que deia, feien pagar una peseta. Això no ho recordo, però... El ball, una de les vegades, una festa que feien, van fer com una sardana i
quan se ballava aquest ball, la sala tota fotia un vaivent, un llevant, i la gent tothom se va esgarrifar. Molta gent pujava en un dels assentos que estaven aferrats a la paret, pensant que allí no passaria res. I a conseqüència d'això suposo que van posar tots uns encrobats de vigues baix que estan posades. Bé, penso que va ser per això, perquè els van posar molt aviat de fer això. Suposo perquè llavors era molt jove. L'edat que tinc jo són 84 anys. El març li faré 85, si hi ha vingut.